Si els catalans no ens acabem de decidir, en part no és perquè els catalans vulguem o no vulguem, sinó perquè hi ha determinats poders fàctics que ho impedeixen. Hi ha agents que treballen per l'estat espanyol, molt poderosos, de grans oligarquies, que han dominat el país des del franquisme i que són oponents acèrrims a la independència de Catalunya. Faig servir el qualificatiu unionista en el sentit de persones al capdavant d'aquests poders econòmics, mediàtics, que aposten per l'assimilació a Espanya. Aquests poders fàctics creen diversos obstacles i entre aquests obstacles hi ha la formació d'un imaginari espanyol, la consolidació d'un imaginari espanyol, i després això, la pressió sobre determinats agents polítics, però no només agents polítics, agents mediàtics, agents econòmics, la pressió en la restricció del crèdit i la pressió sobre determinades persones que directament són omeses del circuit intel·lectual i mediàtic català. Quan no comptes amb el favor de la trama unionista perquè el teu projecte és radicalment contrari al que ells defensen, que és l'assimilació de Catalunya a Espanya, la Catalunya espanyola, doncs desapareixes de la fotografia. La Caixa sempre ha amenaçat en traslladar la seu a Madrid en el cas d'una Catalunya independent, i aquesta és l'amenaça amb la qual els actuals dirigents de la Caixa pressionen el govern de la Generalitat perquè faci marxa enrere en els seus projectes d'emancipació nacional. Aquest és un dels instruments de pressió que tenen justament perquè els partits polítics no facin res per la independència. El cas és que són el principal focus editorial en llengua espanyola i, per tant, clar, un editorial d'aquesta envergadura en una Catalunya independent seria com si la principal editorial en llengua alemanya estigués a Dinamarca. Que en el món de la globalització tampoc no passaria res, perquè també el món editorial es troba en plena transformació i, per tant, pots dedicar-te a un determinat mercat trobant-te a l'altra punta del món. L'ADN identitari del senyor Lara és tal que és impossible que s'afegeixi al projecte independentista i farà tot el possible per refrenar-lo, per insuflar por. Sempre ha format part dels cercles de poder que van pactar la transició amb els poders fàctics que procedien del franquisme. És un cas claríssim de dependència del butlletí oficial de l'estat espanyol, explotació dels catalans com a conseqüència de la pertinença a l'estat espanyol i també de connivència amb el govern de la Generalitat, de com bàsicament els seus beneficis estan centrats en un mercat captiu, que és el de les autopistes, catalanes, que són les úniques rendibles i que després d'escanyar els catalans són les úniques que li proporcionen el volum de negoci per després dedicar-se a les aventures ruïnoses que l'estat espanyol li obliga a construir. Hi ha d'altres deliris en l'àmbit internacional. El senyor Salvador Alemany representa el prototipus d'empresari vinculat a la trama unionista, és a dir, un empresari que de fet té poc d'empenta empresarial, que té poca iniciativa empresarial i que s'ha dedicat a fer beneficis de mercats captius, que aquesta és una característica general en la trama unionista. La independència de Catalunya, una de les coses que podria promoure seria l'alliberament dels peatges d'autopistes catalanes, que d'altra banda ja es troben molt amortitzades, fins a 30 i 40 vegades amortitzades. Ni Abertis ni Salvador Alemany serien gaire amics d'una independència de Catalunya que fomentés aquest retorn de les infraestructures a l'ús lliure de la ciutadania.
Discuteixo que el gest del govern de la Generalitat i del president Mas en concret sigui un veritable gest independentista, perquè si fos un veritable gest independentista ja el Parlament de Catalunya hauria fet el que han fet les altres comunitats nacionals que han accedit a la independència, que és declarar la independència i no fer tantes giragonses. Ell s'escuda dient que les independències ja no tenen sentit en el segle XXI, però si volem la independència és perquè sí que tenen sentit en el segle XXI. Ser una independència és ser un estat amb subjectivitat internacional i amb capacitat per decidir si et vols integrar a determinades organitzacions internacionals, la capacitat per decidir qui són els teus ciutadans, quin és el teu territori, quina és la teva projecció al món i per presentar-te al món en la teva identitat nacional. En la mesura que Mas ha renunciat a l'ús d'aquests termes, que és l'ús amb el qual el món pot reconèixer el nostre procés, també està dificultant el procés.